L'altre dia feia una publicació a xarxes socials on deia que la IA no es programa, que la IA programa. I per tant, que no fiquéssiu el focus en programar IA, sinó en configurar-la i en construir aplicatius, solucions aplicades amb IA per a la vostra empresa, per als vostres negocis, en definitiva, per a la societat, tant per la vida personal com per a la vida professional. I sobretot, en tot cas, que fiquem el focus en el cor de la IA, que són les dades, i en el nucli de la IA, en tot allò que l'ha de protegir, que és la seguretat dels sistemes i dels subsistemes d'intel·ligència artificial.